La Moixaranga de Pego naix l'any 2008, fruit de l'empenta del Casal Cultural de Pego i de la tasca de l'entitat promotora de moixarangues. Les relacions personals d'alguns pegolins amb gent moixaranguera de Sueca fan que a Pego un grup de gent es plantegi integrar-se en aquest corrent renovador de les tradicions autòctones. Així es proposa al Casal Cultural de Pego convidar a la moixaranga de Sueca a fer una actuació. Van deixar un bon gust de boca entre la població i a la tardor del 2007 algunes persones de Pego s'organitzen i al gener organitzen la vistositat, la plasticitat i la festa per davant de l'alçada de les figures. Un fort aplaudiment a Moixaranga de Pego. I ara van a fer una figura anomenada la balanquera. La balanquera misteriosa, com una aranya tan subtil, cuida que cuida sa figura. Nostra vida treu-lo fil. I amb els fils de la balanquera va teixint-se la tela de la senyera. I amb els diversos fils que portem avui cadascú de nosaltres a la plaça anem formant el teixit social valencià.